Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. A mesura que ens fem vells, en el nostre cos succeeixen una sèrie de canvis. Els que es veuen més a simple vista són aquells que succeeixen a la nostra cara. Majoritàriament, els cabells ens tornen blancs i alguns homes els hi cau aquest cabell, perden aquest cabell, és a dir, es queden calbs. I per què passa això? Per què ens surten els cabells blancs? Per què hi ha homes que es queden calbs? Avui, en aquest vídeo, ho anem a veure. Som-hi amb el vídeo. Les canes són aquells pèls blancs que ens surten generalment al cabell i a la barba. I dic que ens surten perquè és important. Aquests cabells surten blancs, no es tornen blancs. I per què passa això? Com surten blancs? Per què surten blancs? Doncs això passa perquè aquests cabells han perdut o ja no tenen melanina a dintre. Sí, sí, melanina. Melanina és aquest pigment que es parla sobretot molt a l'estiu que fa que ens posem morenos. El cabell, doncs, també té aquesta melanina i és el que fa que tingui un color o un altre. Els nostres cabells tenen tot un cicle. Comencen a sortir i després cauen i aquests es poden tornar a formar. En aquest cicle dels cabells que es va repetint periòdicament, tenim a sota, a la base del cabell, unes cèl·lules que es diuen melanòcits, que són les encarregades de generar melanina. A mesura que els nostres cabells van sortint, la funció d'aquestes cèl·lules és pintar el nostre cabell del color que el tenim, és a dir, posar la melanina aquí. Aquests melanòcits, però, també tenen cicles de vida, és a dir, el melanòcit fa la seva vida i acaba morint. Quan un melanòcit es mor, el que passa és que n'entra un de nou, un de jove i fort, i segueix fent la feina del primer. Però, quan ens fem vells, la capacitat de regenerar aquestes cèl·lules sempre l'acabem perdent. Així, arriba a un punt que el melanòcit es mor i no hi ha cap altre melanòcit que el substitueix. D'aquesta manera, quan aquest cabell surt i ja no hi ha melanòcits que puguin posar la melanina en aquest cabell, doncs és quan el nostre cabell surt de color blanc. Per posar un exemple fàcil, que ja sabeu que a mi m'encanten molt els exemples, és com si els melanòcits fossin pintors. Quan el nostre cabell surt, hi ha tota una sèrie de pintors que el pinten. Quan aquests pintors es fan grans i es jubilen, doncs sempre hi haurà uns pintors nous que entraran a fer la seva feina. I quan aquests es jubilin, entraran uns de nous i anar fent successivament. Fins que hi haurà un moment que aquests pintors es jubilaran, però no hi haurà cap pintor que ocupi el seu lloc. Aquí és quan el cabell seguirà sortint, però clar, com que ningú el pinta, doncs al final surten blancs. Però és que no només aquesta aparició de canes és degut a l'envelliment, sinó que hi ha molts altres factors que poden influir i avançar aquesta sortida de cabell blanc. Altres factors que poden influir a aquest avançament de la sortida de les canes podrien ser factors genètics, situacions d'estrès continu, fumar, beure alcohol, tractar el cabell amb molta planxa o molts de tints, o fer un doctorat. Hello darkness, my old friend. I aquí, però perquè no us preocupeu, hi ha la norma del 50-50-50, que diu que el 50% de persones als 50 anys tenen un 50% de cabell canós. Per tant, no us preocupeu si ara sou joves i teniu alguna cana. Simplement heu de pensar que fins als 50 anys segurament seguireu tinguent majoritàriament cabell de color en lloc de canes. Però hi ha un factor principal o una causa principal que fa que els homes, sobretot, no tinguin canes. I és simplement la caiguda del cabell, el que es diu o es coneix com a calvície. L'alopècia o calvície és la caiguda de cabell que succeeix generalment en homes. I dic en homes perquè segur que heu vist molts més homes calbs que no dones. I això és degut perquè el 95% dels casos de l'alopècia és aquella que es diu alopècia androgènica. L'alopècia androgènica, com el seu nom indica, és una alopècia que succeeix degut als andrògens. Els andrògens són aquestes hormones esteroïdees que són les responsables del desenvolupament dels caràcters sexuals masculins. I per això aquesta calvície o aquesta alopècia succeeix majoritàriament en homes. Una d'aquestes hormones masculines més conegudes és, per exemple, la testosterona. El que fan aquestes hormones, en el cas de l'alopècia, és atacar el fol·licle pilós fins que l'atrofien. Però aquesta alopècia androgènica no només passa en els homes, sinó que les dones també la poden patir. No obstant, a les dones el que passa és que no es queden calbes, sinó que simplement perden el que es diu fortalesa capilar. El seu cabell es fa més prim i es torna més dèbil. Però és que l'alopècia, aquesta alopècia androgènica, té un factor genètic molt important. Si sou una mica grans, potser haureu sentit aquella dita o aquella frase
que diu que si el teu avi matern és calb, tu també et quedaràs calb. I en realitat és que això no acaba de ser del tot cert, perquè l'alopècia, els factors genètics que provoquen l'alopècia, podríem dir que són multigènics, és a dir, no hi ha un gen responsable de la calvície, sinó que n'hi ha molts. Però aprofitarem l'avinentesa d'aquesta frase per fer un petit apunt de genètica i veure de manera molt simplificada com aquesta frase té la seva part de raó. Aquesta frase es basa en que el gen de la calvície, n'hi podem dir ara gen de la calvície, es troba en el cromosoma sexual X i a més té un caràcter recessiu. Obro parèntesis, torno a dir que el gen de la calvície no és només un, sinó que la condició de calvície, la condició de alopècia, la porten o és deguda a l'activació de molts gens diferents que es troben a diversos llocs. Però sí que sembla que aquest component androgènic tindria un factor important en aquest cromosoma X i per això ho simplificarem tot en el gen de la calvície, perquè si més no, que el vídeo serveixi per repassar genètica molt bàsica. Els humans som el que es diu diploides, és a dir, quasi totes les cèl·lules del nostre cos tenen 23 parells de cromosomes, un heretat del pare i un heretat de la mare. Cada cromosoma és una doble cadena d'ADN, i un tall d'aquesta cadena d'ADN que codifica una proteïna és el que es diu un gen. Tot aquest ADN que hi ha en el nostre cos és el que vindria a ser el nostre llibre d'instruccions, siguent el gen, doncs, el responsable de generar certes proteïnes que ens faran ser d'una manera o d'una altra. Aquest gen pot manifestar-se de diverses maneres, que és el que es diria un al·lel. Per simplificar-ho, podem fer veure o podem pensar que cada gen és com un interruptor i que cada posició d'obert o tancat vindria a ser com es manifesta aquest gen. Al tenir parells de cromosomes, tindrem dos còpies de cada gen. I aquí és on és important i entra el que es diu la dominància o la recessivitat d'un gen. Aquell gen dominant és aquell gen que s'expressa independentment de què digui l'altre, i aquell recessiu és aquell que només s'expressarà en cas que les dues còpies del mateix gen siguin, expressin o tinguin aquesta condició recessiva. Com a resum, hi ha tres possibles combinacions, en aquest cas hipotètic, de dues posicions per cada al·lel. Els dos que estiguin oberts o que marquin sí-sí, on tu expressaràs aquesta condició dominant en qüestió, els que siguin no-no, que és l'única situació on tu expressaràs aquesta condició recessiva, i el cas de que un digui que sí i l'altre que digui que tu expressaràs aquesta condició perquè el gen que diu que sí és dominant respecte al gen que diu que no, però tu seràs allò que es diu portador. Per exemple, el gen de la calvície és recessiu, per tant no té prioritat. Casos similars de gens heretats per dominància podrien ser el color dels ulls o el grup sanguini, del qual us deixo un enllaç aquí dalt d'un vídeo anterior que vaig fer. Però què passa? El gen de la calvície es troba en els cromosomes sexuals. Els humans tenim generalment dos cromosomes sexuals. Les dones tenen el XX i els homes tenen l'XY. Què passa? Que el gen de la calvície és un gen recessiu que es troba en el cromosoma X. Per tant, les dones només expressaran una condició de alopècia si els dos seus cromosomes X són calvície.sí. En canvi, els homes, en què el cromosoma X que tenen ja porti el gen calvície.sí, doncs ja expressaran aquesta condició alopècica. Però, i lo de l'avi? Posem que una parella on la dona és normal i l'home és calb té un fill. Per tant, serà XY. És a dir, rebrà el gen X de la mare i el gen Y del pare, per força. Així, només serà calb si la mare pateix alopècia o és portadora del gen de l'alopècia. En cas que tingui una filla, aquesta pot rebre el cromosoma X1 de la mare i el cromosoma X del pare, o el cromosoma X2 de la mare i el cromosoma X del pare. Així, la teva mare ha rebut el cromosoma X del teu avi i un dels dos cromosomes X de la teva àvia. Si el teu avi té el gen de la calvície activat, li haurà passat a la teva mare per força, perquè li ha hagut de passar aquest cromosoma. Així, si tu tens un avi calb, tu també tindràs moltes probabilitats de ser calb. I de fet, pots tenir un pare calb i tu no ser-ho, ja que el pare et passarà sempre el cromosoma Y. Però ja us he dit que això és una mera simplificació. Aquest gen de la calvície no es troba només en el cromosoma sexual X, ja que és una condició multigènica, és a dir, que hi ha altres factors que regulen aquesta generació d'hormones, generació d'andrògens, etc. A més, el nostre entorn té un paper molt important en l'aparició, com hem comentat, tant de canes com en aquesta condició alopècica que poden patir certs homes. I de fet, no fa falta ser científic ni el gran Einstein per veure que aquesta condició no és única i exclusivament depenent d'un gen. Un estudi el 2013 va agafar dos bessons iguals i va estudiar quan i com i amb quin grau patien alopècia. I va veure que hi havia molts altres factors, sobretot a l'entorn, que influïa la caiguda del cabell. Factors com el sedentarisme, un consum elevat d'alcohol, fumar,
fer servir productes d'higiene capilar molt sovint, com planxes, tints o inclús situacions d'estrès continuats, com fer un doctorat, doncs són situacions que provoquen i que avancen aquesta possible caiguda del cabell. I que també aquí hi ha una norma del 50-50, que diu que un 50% dels homes de 50 anys pateix alopècia. Per tant, la propera vegada que us vulgueu riure d'una persona que s'ha quedat calva, penseu que vosaltres també podeu ser els següents. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, espero que hàgiu entès per què us quedeu calbs i per què ens surten canes, que no us preocupeu perquè és una cosa d'allò més normal. Ens veiem al proper vídeo i adeu!